A veure, a mi el que m'agradaria és que es poguéssiu explicar una mica més quines estratègies teniu per ajudar-los als consumidors a ser molt més eficients. És a dir, heu apuntat que hi havia suports o possibles orientacions. Exactament en quin sentit? També pel que fa referència a l'autoproducció, és a dir, si a mi m'interessa entrar en el món de l'autoconsum, quin tipus de suport, d'orientació, diríem, d'ajut al disseny per ajustar les meves necessitats teniu previst, una miqueta això. I només una cosa, i si en algun moment podeu parlar del bo social, això va ser gestió, em sembla que també seria interessant. Començo pel bo social, començo per l'últim. El bo social, des d'aquest any, tots els consumidors, cada punt de subministrament paga 6,80 € a l'any a través de la seva factura elèctrica a l'Estat. Llavors, la gran paradoxa és que el paguem tots a través de totes les comercialitzadores, però el servei del bo social només el poden fer les 5 grans: Endesa, EDON, EDP, Iberdrola i Gas Natural. Els altres no podem donar aquest servei. Llavors, per exemple, clients meus de tota la vida que ara tenen un problema i necessiten el bo social o la raó que sigui, la paguen tots els altres meus clients, però jo no li puc donar aquest servei. L'he d'enviar a Endesa, que té una tarifa regulada, que cap de nosaltres podem tenir, i es queda el client. Llavors ells, el que des de CEME estem fent molta pressió, que no sé si ho saben els companys, però és interessant per tots, perquè és un tema de comercialització, a pesar que és una associació de distribuïdors, és que si tots paguem el bo social, tots hem de poder tenir la tarifa regulada i poder-la donar. Perquè Endesa està aprofitant campanyes de màrqueting per dir, jo dono el bo social, vine amb mi. Llavors, per fer el bo social, el primer que s'ha de fer és passar-se aquesta tarifa regulada que només la donen ells, i llavors contractar el bo social, que potser no te'l donen, perquè potser no compleix tots els requisits que et penses que tens, que ells ja et tenen com a client. Llavors estem fent una denúncia molt ferma, que crec que això va a favor de tots nosaltres, no només dels que estem dins l'associació, perquè és una injustícia bastant gran i forma part del monopoli del nostre territori a nivell energètic. Tema d'ajuda al consumidor, és que al tenir un servei de proximitat, quan el client ens ve a contractar, ja li fem totes les recomanacions a primera vista que veiem. Tema de potència, cara de les que es pugui contractar amb unitats de 0,1 ens ajudarà molt. Si és un client d'àrea de distribució està superacotat perquè tenim totes les seves dades, i si no, quan venen, a la informació els fem un estudi i veiem el que. Discriminació horària, et val la pena o no et val la pena? No sempre val la pena. Normalment sí, però no sempre. Llavors, si no et val la pena, pagaràs molt més cara la llum del que realment podries estar pagant. El tema de reduir consums, el tema de LED, si surten rentables, si no, hi ha moltes recomanacions. Jo sempre, quan arribo a una oficina d'una gran empresa i veig que tothom té un calefactor d'aquells als peus, ja pots desenxufar tot això i anar a comprar un regidor d'oli perquè estàs consumint molt més del que hauries de consumir. Doncs intentem, al conèixer bastant bé els nostres clients, fer les recomanacions a cadascú la que li pertoca. El tema de l'autoconsum, darrere teu hi ha el Xavier, que porta tota la divisió dins de guixers d'autoconsum i bé, el tema fotovoltaic. Nosaltres tenim parcs fotovoltaics i n'estem projectant un de bastant gran, i autoconsum a través de companys nostres estem finançant les plaques fotovoltaiques a través de la factura elèctrica, que té dos vessants molt importants. Una és que el preu del quilowatt no para de créixer en els últims anys. Llavors nosaltres, mentre duri l'amortització d'aquesta fotovoltaica, no t'incrementem el preu del quilowatt hora, seguiràs pagant el mateix. I un cop estigui amortitzat, la fotovoltaica és teva. O sigui, és com un renting. Llavors un cop és teu, directament passes a pagar només el 30% de la teva factura elèctrica, perquè el més tu estàs fent en fotovoltaica. Llavors estem intentant donar ajudes a l'autoconsum, perquè creiem que ho hem de promoure des de dins. I bàsicament això. Jo entenc, i en el que explicàvem el mateix, que la part important de les factures
si volem tenir estalvi, el que tenim que mirar és la potència que tenim contractada. Nosaltres per la potència, per cada quilowatt que baixem, s'estalvia bastants diners al cap de l'any. Llavors, les vivendes de sempre, antigament, agafaven i les companyies daven un valor a cada vivenda sense saber quin consum real tindria, però deien, pels metres quadrats que té aquesta vivenda estipulem una potència. Ara, si tenia 100 metres quadrats, potser dèiem 8.800. Avui en dia tot això ha baixat molt. El tema de l'electricitat, per les bombetes, hem reduït molt el consum, però és veritat que els aparatos d'aire condicionat no té res a veure el consum actual que tenen donant la mateixa potència frigorífica que donaven fa 10 anys. Ha baixat molt el consum, els frigorífics, el mateix. Jo recomanaria que tothom faci bé per la seva companyia comercialitzadora que tinguin, ara fem els estudis iguals a tot arreu, igual que els companys que ajuden també ho van fer, per intentar de baixar això, perquè la potència és una que a nosaltres, a les comercialitzadores, no ens beneficia en res, però en res. Això va, tots els diners que venen de peatges, de potència van íntegrament a les distribuïdores. Llavors ja sí que tenen el gran negoci, contra més potència tingui contractada, més en guanya, fent la mateixa feina. Llavors el que recomanem és fer una revisió dels consums que tenen, perquè han baixat moltíssim els consums a les vivendes. Actualitzar una miqueta el consum real que estan tenint. Per ahí és un gran estalvi. Bé, per la nostra part, des de l'ANE, abans us comentava que tenim aquest projecte pilot a Tona, en el qual fem uns informes, tinc un parell d'exemples d'aquí en el mòbil, no sé, però no he paper, en el qual enviem mensualment a l'usuari quin és el patró de consum que té i si està per sobre o per sobre del que està consumint cada dia. Això també ajuda bastant. És a dir, aquí nosaltres insistíem en el tema de les dades. Per a poder ser eficients ens hem de conèixer. Podem començar pel tema de potència, no dir, escolta, això ho consumeixo, ho utilitzo. A l'informe nosaltres ho diem, estàs per sobre del teu terme de potència. Doncs sisplau, mira, vine que parlarem a veure com te podem ajudar a regularitzar-ho. Aquest és un primer punt. Després, el que comentava abans, conèixer la forma que utilitzem l'energia. En aquest cas, una rebaixem el terme de potència, si no sabem com l'utilitzem, tampoc podem rebaixar el consum. Passarem a l'autoconsum, passarem a moltes coses, però continuarem gastant energia sense saber com ho fem. Aquest és un altre punt en el qual insistiria. El tema de l'autoconsum, com totes en aquesta taula suposo, acabarem apostant per aquesta part, el gran punt de l'autoconsum i crec que poder ser un dispararà serà l'autoconsum compartit. És a dir, la nova llei del Real Decret que va sortir farà un mes, la proposta fa un mes i va ser referendada la setmana passada, va ser? Sí. Permet que l'autoconsum pugui ser compartit, és a dir, que un bloc de vivendes pugui tenir una inversió en les plaques fotovoltaiques i repartir-ho entre tots els comptadors que estiguin sempre sota del mateix centre de transformació. Això és important. No vol dir que jo tinc un autoconsum a Berga i que consumeixo sola d'ell. Això seria autoconsum compartit. Això seria ja un acord de compra d'energia, que seria ja un PPA, que seria un mercat, el qual seria entre consumidor i productor. Jo aquí insistiria en això, conèixer-nos com consumim l'energia. I aquest és el que ens pot ajudar a passar la primera potència, però després també a baixar el consum. És el que us deia, les bombetes LEDs, sembla que no, però tu comences a sumar bombetes a casa, doncs no dones compte i les canvis per LED i estàs reduint la factura per un 10% del consum energètic de la bombeta, que no representa un gran estalvi a curt termini amb la factura, perquè la llum és l'interruptor que li donem i l'utilitzem puntualment. Però aquestes coses són les que poc a poc ens poden ajudar a fer. Nosaltres des de la casa, cada vegada que ens pregunta algú bé, ens explica una mica com podem ajudar-li a fer aquesta eficiència energètica. Gràcies. Bé, sobre les associacions cooperatives sense ànim de lucre. Nosaltres volem sobreviure com més millor, però el nostre objectiu no és guanyar diners, el nostre objectiu és reduir justament el consum energètic. I des del mateix moment de la contractació ja ho intentem. Nosaltres fer la factura ja proposem deixar la potència contractada i ja proposem, si és necessari o suggerim, en funció de la factura que ens porten, canviar el tema de la... no sé el nom, discriminació horària, disculpeu.
A part d'això, com us deia, això és així, a mi cada 6 mesos l'energia m'envia un informe dient-me com és el meu consum i em dona consells per reduir encara més el consum. O sigui, em diu si ha una discriminació horària, més convenient o no, em diu si em convindria baixar encara la contractada, això cada 6 mesos. Per què? Perquè és la nostra raó de ser, nosaltres aquí temes justament reduir el consum elèctric. I en el tema que comentàveu de l'autoconsum, doncs bàsicament es nota de la nostra raó de ser. Nosaltres no som de quilòmetre zero, ens agradaria ser de metro zero, perquè justament una de les maneres, una de les nostres objectius és empoderar la ciutadania de manera que en general pugui generar la seva pròpia energia. És un acte d'objectius de Som Energia. En aquest sentit, durant el darrer any hem impulsat dues onades solars, és a dir, dues compres col·lectives de plaques solars, que han tingut èxit les dues, no tinc les dades, però l'objectiu d'aconseguir en cada una d'elles 100 instal·lacions, s'han aconseguit i s'estan implantant durant aquest any. Per tant, estem molt en aquesta línia. La pròpia Energia, insisteixo, que a través dels seus socis impulsa aquest tipus d'èxits. Insisteixo, és un dels nostres objectius. Poca cosa més a dir, així com a resum, el que han dit els companys, el punt principal és l'educació energètica. Quanta gent s'ha deixat el wifi avui encès i ha sortit de casa? I quanta gent ha deixat l'aixeta de l'aigua oberta i ha sortit de casa? Ningú, no? Perquè ho veus. Veus com raja l'aigua, l'electricitat raja igual. Primer de tot hem de tenir consciència energètica per reduir al màxim amb les cartes que tenim, els usos que fem dels aparells que tenim. La potència contractada, que ja hem comentat, el mateix comptador d'aquest nou, hi ha vídeos a YouTube i pots veure l'últim cierre, quin ha estat el pic màxim de potència que has tingut i veure si no hi ha superat els 3 kW, no cal que tingui 6 contractats. Eficiència en els llums LEDs, en els electrodomèstics de AAA que consumeixin al mínim, fer ús racional i després a partir d'aquí el segon pas seria ser autoproductor d'energia. Una part de l'energia que tu gastes poder-ho produir tu mateix a la teulada, que avui en dia dona més rendibilitat tenir els diners en una instal·lació fotovoltaica a casa teva que no tenir-los al banc. I no hi ha cap trava legal ni administrativa perquè tothom pugui ser productor i fer-se una part de l'energia en fotovoltaica i després més endavant parlarem amb el detall.